El segon cap de setmana d'agost ha estat el que ha comptat amb actes més multitudinaris al parc. Per acompanyar els sopars, torrades i paelles, al Passeig de la Senyera s'ha muntat un mercadet medieval. Tendetes de roba i complements per a comprar. També entreteniment per als menuts, des d'una passejada a cavall fins als trucs d'este malabarista de circ. Una alternativa per a passar un rato divertit tant per a aquells que participaven dels sopars al parc com per a qui buscava una manera d'entretindre's de vesprada. Javier sonríe. Ahí está, yo me llevo recuerdos ahí, a mí me encanta, porque los niños salen guapísimos. Qué linda sonrisa que tienes, Javier, una sonrisa hermosa.